Bé, aquest any, que és un any, jo crec, molt especial per a la nostra facultat, perquè és el primer any on traiem la primera promoció de graduats en els estudis que impartim en aquesta casa, tenim l'immens honor de comptar com a padrí de tots els estudis amb Josep Ramoneda. Josep Ramoneda crec que és un padrí especial, perquè Ramoneda no és jurista, no és politòleg, no és criminòleg ni sociòleg. En realitat, Josep Ramoneda és filòsof de formació, però amb una trajectòria professional altament interdisciplinar. I això és el que fa de Josep una persona tan especial i única. En aquest sentit, jo crec que en Josep representa molt l'esperit d'aquesta casa, que no només imparteix estudis en drets, sinó també en altres ciències socials. Josep Ramoneda ha estat director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona des dels seus inicis fins fa molt pocs anys, fins al 2011. És autor de nombrosos llibres. El seu últim llibre té com a títol La izquierda necessària, un llibre que va treure l'any passat, on és una reflexió crítica sobre l'evolució de les democràcies en les últimes 3 dècades i també una visió crítica sobre la incapacitat de les esquerres per donar respostes als reptes que es plantejaven. Recentment, l'últim projecte que jo tinc coneixement, segurament en té algun altre que més recent, però l'últim que en tinc coneixement de projecte és el llançament d'una nova revista, una revista que té com a títol La maleta de Portbou, una revista que, de nou, és una revista interdisciplinar, que està a cavall entre les humanitats i l'economia i que surt, si no recordo malament, cada 2 mesos. No? Però segurament a Josep Ramoneda el coneixereu especialment per la seva faceta mediàtica, el coneixereu perquè és un col·laborador habitual en els principals mitjans de comunicació del nostre país, és columnista habitual en el diari El País, també és col·laborador habitual de la cadena SER, on el podeu escoltar els dimarts a la tertúlia política dels matins i també cada nit, just 5 minuts abans de la mitjanit, amb els seus 5 minuts de comentari polític de la jornada. Bé, en Josep Ramoneda ens presenta avui una ponència amb un títol molt suggerent, que es diu Fer de l'incertesa una virtut, i estem tots desitjant escoltar-lo, així que moltes gràcies, Josep, per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies, Lluís, per la presentació. Moltes gràcies, lectora i degana, per haver-me invitat en aquest acte. I, bueno, em presento en els capadrino, que no conec, i que veig que la majoria són senyores, noies. Per tant, em dóna la impressió que alguna cosa està canviant en aquest món. No? Ja veig moltes noies i molt pocs nois. No? Alguna cosa passa. Tinc la sensació que és per bé. Encara que en Lluís no ho ha dit, jo vaig estudiar un temps a la Facultat de Dret abans de dedicar-me a la filosofia, i a la Facultat de Dret teníem, a l'època, parlo de fa molts anys, teníem un professor que tenia el costum de ser molt generós amb els alumnes, és a dir, aprovava tothom, per dir-ho així. I un dia algú li va preguntar, escolti, però per què aprova tothom? Diu, ui, no patiu, ja el suspendrà la vida. Bueno, doncs tingueu-ho en compte, perquè la vida quan suspèn és bastant més cruel i bastant més dura que els professors que més us hagin pogut suspendre que us hagueu trobat pel camí a la universitat, no? I potser algun dia tindreu una certa nostàlgia de l'època que vau passar aquí, perquè quan sí és, sembla que és una mica pesada i dura, però després penses que s'estava molt bé. Jo voldria fer-vos unes petites consideracions breus, perquè sé que jo sóc una mica la nosa d'aquest acte. El que voleu és els diplomes i la copa, i llavors hi ha un paio que ve aquí i us ha de deixar anar una llauna. Bueno, procuraré com a mínim ser curt, i si no és una llauna del tot, doncs millor. Us ha tocat un temps molt complicat, ja sé que pot semblar una banalitat perquè tots els temps són complicats, no hi ha temps senzills, no? Però sí, us ha tocat un temps molt complicat perquè és un temps carregat d'incerteses i de falta de referències.
us ha tocat un temps d'uns canvis molt radicals, d'unes acceleracions molt grans. No fa pas molt temps que el món es va començar a accelerar. De fet, s'accelera de veritat a partir de finals del segle XVIII. Si es mira el PIB mundial, o si en poguéssim dir així, perquè en fi els càlculs serien molt aproximatius en determinats moments, és bastant pla, fins que de cop amb la revolució industrial es dispara cap amunt. No? I bueno, una dada que em sembla, la demografia sempre és molt útil, una dada que em sembla molt clara. No? Des de la prehistòria fins a mitjans del segle XIX, l'esperança de vida de la humanitat just es va doblar. De 18-19 anys a Barcelona a mitjans del segle XIX era de 38-39. Ara estem a 80, quasi bé. O sigui que el que va ser necessari a gairebé tota la història de la humanitat per aconseguir-ho s'ha aconseguit en un segle. Estem en un moment de canvis molt importants i d'acceleracions molt grans. Com aquestes acceleracions sempre acostumen a tenir un origen tecnològic, i és veritat que estem davant d'una tecnologia, d'una revolució tecnològica a la que estem de ple, que és les tecnologies de la informació, i estem en vigílies d'una altra que deixarà petita la revolució de les tecnologies de la informació, que és la revolució de les tecnologies de la vida. Que quan hi entrem seriosament veurem la immensitat de problemes que es poden arribar a plantejar i que ara el sol fet de pensar-nos-ho ens generaria un cert pànic. Per tant, vivim en uns temps en què a vegades dona la sensació que les coses van més de pressa que les idees. I fins i tot a vegades dona la sensació de que costa aquella cosa tan tranquil·litzant de que hi ha algú que malgrat tot hi ha algú que controla la situació, no? És a dir, al final del laberint és un alivio que hi hagi el minotaure, no? Perquè almenys hi ha algú. Si no hi hagués ningú seria molt pitjor. Doncs estem en aquells moments en què s'han de fer grans esforços de teories de la conspiració per creure que hi ha algú, encara que sigui un monstre, que ho controla tot, no? Estem en un moment d'acceleració en què sembla que les coses van més de pressa que les idees i que la dificultat de governar-les i de controlar-les és molt gran. Estàvem acostumats a aquesta coseta bastant ordenadeta dels estats-nació i ara resulta que la governança passa per nivells i registres completament diferents i que moltes de les coses que estem obligats a fer ens venen de molt més lluny del que estàvem acostumats. Burkhardt diu que les verdaderes crisis són rares. Doncs aquesta és una crisi rara, per tant, verdadera. I quan dic aquesta no vull dir només la crisi econòmica, sinó, vull dir, una mena de crisi de civilització. Perquè hi ha canvis molt profuns més enllà. La crisi econòmica ens farà el seu segle, ha estat duríssima, ha generat una crisi social profunda, ha provocat unes desigualtats enormes, però hi haurà una altra fase i un altre moment i algunes recuperacions i canviaran algunes coses molt menys de les que tindrien que canviar. Però al costat d'aquesta crisi econòmica hi ha molt més que això. Per molt que s'hagi insistit en que era només una crisi econòmica. Hi ha una crisi de moltes dimensions que afecten a les referències bàsiques de la vida. Els vostres pares, o en fi, jo quasi bé hauria de dir els vostres avis, si m'hi poso jo, però els vostres pares vivien en un món molt més referenciat que ara. Sabien, hi havia unes fites, no? Posaré només tres exemples perquè que ho entendreu molt ràpidament el que vull dir. Penseu en el que era quan jo era jove, o sigui fa 40 o 50 anys, el que era la religió, la família o el treball. Deixo el treball pel final perquè m'hi insistiré una mica més. La religió, aquí hi havia una mena de monopoli religiós que a més exercia d'aparell ideològic de l'Estat, i era incontestable, no es podia ni discutir ni plantejar que hi pogués haver altres déus, altres creences, altres religions. Ara estem en un univers cada vegada més obert, la religió té una significació molt diferent de la que tenia abans, la creença ha caigut en picat,
Aquesta ciutat és una societat totalment secularitzada i laïcitzada, i a més hi ha una hiperpresència de religions de totes menes i de tots tipus, amb una mena de lluita a vegades encarnissada pel mercat de les ànimes. Canvi enorme. Una cosa semblant la trobem amb la família. La família fa 50 o 60 anys era una cosa estructurada, amb un model molt homogeni, molt, molt inimaginable que ens poguéssim sortir de l'estructura tradicional, el pare, la mare, una família molt paternal, amb els fills. Ara de formes de família n'hi ha infinites i tothom té experiències diverses i complicadíssimes en aquest terreny. No? I finalment el treball. En un dia com avui, lògicament es parlaria de la vostra vocació i del vostre destí professional, no? Que han fet dret, aquest vol ser advocat, l'altre vol ser jutge, l'altre vol ser notari, etc, etc, no? Bueno, doncs, les coses com són, les probabilitats de que acabeu fent exactament el que en aquest moment esteu pensant que farien són remotetes, són petitetes. No deixeu de pensar-hi, no deixeu de creure que aconseguireu fer el que voldríeu fer, però tingueu la punta de distància suficient com per poder assumir dignament la frustració en el moment en què arribi. I la mateixa idea de vocació, és a dir, una feina, una biografia, uns amics, un lloc de treball, una cultura per tota la vida, em sembla que el més probable és que tingueu que reciclar-vos, com es diu avui dia, un pilot de vegades al llarg del període que comenceu ara. No? Jo només us invitaria a cultivar tres virtuts en aquest temps. A cultivar tres virtuts que permetin fer una mica sostenible la incertesa. No? Perquè la incertesa és una realitat que està aquí i que no podem pensar que pugui no ser-ho. La incertesa parteix d'una cosa, encara que pugui semblar el contrari. La incertesa parteix de la pèrdua de la noció de futur. Abans teníem un món en el que el futur significava allò allà quan anirem millor. I ens ho creiem, creiem en la idea de progrés, creiem que les coses anirien a millor, creiem que, home, tampoc tant com per creure que hi havia happy end, però creure que es podia arribar amb unes certes situacions millors. Ara no, ara el futur és una paret. El futur és una paret i ens hem d'esforçar a tirar-la baix, aquesta paret, perquè, com deia Albert Camí, els anys després de la Guerra Mundial, quan una societat està davant d'una paret, normalment només hi ha els gossos. No? O sigui, és una situació molt, molt fumuda. Hem d'obrir finestres en aquesta paret. Però el fet és que aquesta sensació de manca de futur és el que ens omple d'incertesa i d'inseguretats. I està aquí, i l'hem d'assumir. Jo us suggeriria, per assumir aquesta situació, cultivar tres virtuts. Una és la curiositat. La curiositat és fonamental per anar per la vida. La curiositat és el motor del coneixement. A mi m'agrada molt aquesta idea amb la que Michel Foucault, un filòsof per mi molt, molt interessant, insisteix moltes vegades. Però em va xocar molt que una vegada Jorge Semprún em va dir, diu, però és que la curiositat és clau també per sobreviure a Buchenwald. Ell va estar empresonat en el camp de concentració de Buchenwald. Sense la curiositat no podia sobreviure allà tampoc. Per tant, la curiositat és necessària per sobreviure en els moments més difícils. Estar sempre atent, captar totes les senyals que et vinguin i que en puguis fer alguna cosa amb elles. Em sembla que aquesta és una virtut molt important en els temps que corren. La segona és la passió. La passió vull dir implicar-se, sortir d'un mateix, sortir cap a fora. La passió pel que feu i per no perdre mai la capacitat d'indignació. Perquè finalment és quan un comença a perdre la capacitat d'indignar-se que comença a perdre les il·lusions i els horitzons a la vida. I la tercera és això sí, no voler creure qualsevol cosa que et posin al davant, un cert escepticisme, una certa distància, una certa capacitat per posar en qüestió sempre les idees rebudes, les coses que et donen com una veritat absoluta, les coses que et diuen que sempre han estat així.
Voltaire diu que en nom del que sempre ha estat així, l'home és capaç de fer qualsevol crueltat, no? Doncs això. I sobretot, no oblideu mai una cosa. L'individu és molt important, cada un de nosaltres som molt importants, l'individu és una conquista molt important de la modernitat, és allò que fa que puguem viure sense necessitat d'ajunyallar-nos davant de qualsevol déu menor. Però l'individu sol no és suficient. No oblideu mai que els drets són individuals, però sempre s'han conquistat col·lectivament. No oblideu mai aquesta dimensió col·lectiva. Sense els altres som un ser relacional. Ens incomoda a vegades la presència i la relació amb els altres, però no en podem prescindir. Kant parlava de sociable sociabilitat. No ens creguem l'autosuficiència de que sols ens en sortirem. Sols no ens en sortirem, perquè estem condemnats, per bé i per mal, a viure amb i en relació amb els altres. Algunes consideracions, ja que sou gent de dret. Sou gent de dret, d'una facultat de dret, encara que sigui amb disciplines diferents, i només voldria dir tres coses sobre això. La primera, és cert que vivim en temps de desprestigi de l'Estat. Vivim i suportem una pressió ideològica molt forta des de fa 30 anys intentant presentar-nos l'Estat com ineficient, obstacle per tot, mal portador de la gent, que converteix els ciutadans en gent servil, inútil i no sé quantes coses més. Penseu una miqueta què seria una societat sense Estat. Una societat sense Estat no és una apoteosis de llibertat. Immediatament apareixen noves formes de poder i, sens dubte, molt més arbitràries, molt més despòtiques, generalment s'acostumen a reconèixer sota el nom de màfia. Per tant, pensem en l'Estat i reivindiquem i defensem l'Estat amb totes les reformes i correccions que són necessàries, que són moltes, i especialment en aquest país on tenim un règim polític totalment gripat i superat. No? La segona consideració és la llei. És la llei. No ens confonguem. A vegades hi ha aquesta tendència montesquiana a dir que la llei és el límit i que tot el que està dintre de la llei és lícit. És lícit, sí, però això no vol dir que sigui moral. La llei no és la moral, no ens confonguem en aquest sentit, però la llei és fonamental. Sense una llei que marqui les regles del joc compartides, una societat no pot funcionar d'una manera raonable, democràtica i en garantint la dignitat de totes les persones. Ara bé, ha de ser unes lleis emergides realment del diàleg i dels procediments democràtics, autènticament democràtica i capaç de respondre a les necessitats de la ciutadania. Ha de ser una llei que defensi a la majoria davant dels poders contramajoritaris i dels poders de la gent que controlen quasi bé tot. I tercera qüestió, i en la mateixa línia, la política. La política. Defenseu la política. És una mala fantasia la de creure que sense política viuríem millor, per molt que la política estigui desprestigiada, per molt que hi hagi molts motius i moltes raons, jo des de les meves tribunes ho faig cada dia, per ficar-se, criticar i denunciar molts dels comportaments polítics. Però la política és l'única arma amb què els que no tenen res o tenen poc, la majoria dels ciutadans es poden defensar dels abusos del poder dels que tenen molt. Per tant, tingueu sempre present aquestes tres coses, ja que veniu d'una facultat com és la Facultat de Dret. Insisteixo, no perdeu mai el sentit crític, perquè en el fons el sentit crític és el que més ens pot ajudar a salvar-nos. Més especialment en un temps en què el problema principal és vèncer la dictadura de la por. A mi, a Couto, que és un escriptor moçambiquen en llengua portuguesa, un dels més importants escriptors en llengua portuguesa,
cita unes conegudes frases d'Eduardo Galeano, que diu així: els que treballen tenen por de perdre el treball, els que no treballen tenen por de no trobar mai treball, els civils tenen por dels militars, els militars tenen por de la manca d'armes i les armes tenen por de la falta de guerres, diu Galeano. I Mia Couto hi afegeix: i tanmateix, hi ha qui té por de que la por s'acabi. Bueno, doncs fem tot el que calgui perquè la por s'acabi, perquè en aquest moment probablement la principal urgència del món és que la immensa majoria de ciutadans perdin la por i siguin capaços d'exercir un poder d'intimidació prou gran com per poder fer canviar les coses als que no les canviaran mai perquè els hi van massa bé. Acabo. Senzillament, us ho deia fa un moment, ser lliure vol dir ser capaç de pensar i decidir per si mateix, però no oblidem mai que no ho som sols i que cada un sol morirà aviat en l'intent de ser lliure. El salvis qui pugui, a la llarga, és que no se salvi ningú. Gràcies.